però sí que m'ha demanat de dir unes paraules lligades amb aquest poema. Gràcies, Lourdes, per aquesta presentació. De fet, els organitzadors també m'han demanat que, ja que no hi era en els parlaments d'abans, que digués unes paraules també. Per començar el tema d'Euskal Herria i aquest vers que ens acaben de llegir, voldria dir-vos que ahir, Solidaritat, vam tenir un petit deute amb el País Basc que no vam poder complir. Ahir havíem de ser a Iruña, a Pamplona, per participar en un acte com a Solidaritat en què es volia donar les gràcies al recolzament rebut pel País Basc en uns anys molt difícils, que segurament continuaran sent difícils, i en l'acte no va ser possible la nostra presència. De la submissió, un Parlament absolutament submís a la realitat política espanyola, amb uns plens que es van allargar tant en el temps que nosaltres no vam ser capaços de desplaçar-nos a Pamplona. En tot cas, el que voldríem dir és que Solidaritat ha estat un puntal, jo crec, al llarg del seu curt any d'existència de suport en el tema basc. Això no vol dir que nosaltres caurem en el mimetisme ni caurem en aquell típic discurs de casa nostra que sembla que no tinguem altra cosa que parlar que dels bascos, perquè nosaltres tenim una cosa tan o més important de la qual parlar, que és del tema dels catalans. Perquè és aquest poble el que hem d'alliberar i és aquest poble el que hem de fer independent. Jo, en les últimes 48 hores, he assistit a un parell d'actes dels quals els voldria dir un parell de paraules. Jo he tingut l'honor de ser designat el representant de Solidaritat en el Congrés d'Esquerra Republicana, al qual doncs, hem d'agrair la seva invitació a Solidaritat per ser presents ahir. Les evolucions de l'Esquerra Republicana és una cosa que seria molt irrealista per part nostra de dir que no ens importen, i tant que ens importen. Jo crec que ahir vam tenir una petita confirmació de que l'existència de Solidaritat és absolutament necessària perquè en aquest país necessitem una força política que representi l'independentisme. En aquest país el representa el Parlament una opció política a l'independentisme i aquesta opció es diu Solidaritat Catalana per la Independència. Això no vol dir que no rebrem amb els braços oberts, perquè sí que els rebrem amb els braços oberts, el dia que es faci una aposta decidida per part d'altres organitzacions polítiques en el Parlament i fora envers aquesta independència de casa nostra. Sense la independència, aquest país no té futur. Aquest país necessita vertebrar un discurs positiu, un discurs sòlid i un discurs conseqüent amb l'independentisme a casa nostra. En les últimes setmanes tots hem pogut assistir absolutament espantats davant la falta de suport que ha rebut la llengua catalana a casa nostra. Que sembla mentida que l'any 2011 encara hem d'estar lluitant per un tema tan clau. Davant del desmantellament del català com a llengua única vehicular de l'educació a casa nostra, hem de dir també que només hi ha una sola opció política que en aquests moments s'hi està oposant. El nom d'aquesta opció és Solidaritat Catalana per la Independència. Hem pogut assistir absolutament espantats com la reivindicació d'aquesta situació que hem tingut davant dels últims 30 anys en què el català era la llengua vehicular, hem pogut veure que no hi ha cap altra opció política que hagi agafat aquesta reivindicació d'una manera explícita i d'una manera clara. Fixeu-vos que corren pel país manifestos i corren iniciatives polítiques
que parlen de la necessitat del català a l'escola, que parlen de la necessitat de prendre passos en direcció a salvar la nostra llengua. Però cap d'aquests manifestos, cap d'aquestes iniciatives, cap d'aquests passos podem dir que sigui conseqüent si no inclou la paraula única. L'anglès és l'idioma únic vehicular de l'educació a Anglaterra. El francès, lamentablement, és l'idioma únic vehicular de l'educació a l'estat francès. I el català, si és que ha de tenir futur, ha de ser l'única llengua vehicular de l'educació a casa nostra. El que estem veient és una covardia, una manca de definició explícita davant dels atacs que està rebent la llengua catalana. Nosaltres no som els friquis que defensem coses radicals. Nosaltres som els que defensem allò que es defensa a tots els països lliures del món. Simplement això. En aquests moments, la covardia és la sensació, és l'emoció que s'ha apoderat de la nostra classe política. Hem passat una setmana de plens en el Parlament en què totes les resolucions presentades per Solidaritat sistemàticament han estat votades negativament pel conjunt de les altres forces polítiques. Què vol dir això? Vol dir que en el Parlament de Catalunya, en aquesta setmana passada, tots els catalans hem hagut de passar per la vergonya de veure com el nostre Parlament ha votat massivament en contra del català com a llengua vehicular, en contra de la independència d'Escòcia. No hi ha de la nostra nació, no? Que demanar la independència de la nació pròpia és el que es fa a tot el món, menys a casa nostra. És un Parlament que ha votat en contra del tema de l'adhesió en pagament de les hipoteques d'aquelles persones que perden la seva casa. És un Parlament on s'ha votat en contra d'exigir que la renovació de la llicència de la central nuclear d'Ascó hagi de comptar amb allò que ha de comptar a tots els països d'Europa, que és amb els tres tests que exigeix la Unió Europea. Es veu que nosaltres som diferents, perquè nosaltres som un país que nega els mínims de defensa i de coses necessàries per fer que la nació funcioni i la nació pugui decidir com la cosa més normal del món. Això és un cas únic a Europa. Per tant, davant d'aquelles persones que veuen un futur doncs més o menys incert, podem dir que el futur immediat que ens ve és un futur il·lusionant per Solidaritat. I us explico per què. Perquè estem a punt d'assistir amb l'arribada al poder del Partit Popular, un partit que ja sabem tots el que significa, un partit amb el qual Convergència i Unió ja té molt avançats els acords. Això vol dir que la defensa de la nostra nació en un temps futur haurà de ser una cosa que Solidaritat Catalana per la Independència assumeixi com a responsabilitat principal seva. No sé si ens veurem acompanyats amb aquesta tasca. Jo penso que sí. Jo penso que s'ha de produir en el nostre país de maneres que segurament no coneixem a fons en aquests moments, però que jo crec que es aniran teixint al voltant d'un discurs coherent en els futurs temps a favor de les llibertats d'aquest poble. Voldria acabar amb un parell de petites notes addicionals. En primer lloc, voldria, des de la Presidència de Solidaritat, felicitar en els joves per la independència que en gran part han muntat aquestes jornades. Jo penso que el senyal
inequívoc d'èxit futur de les entitats polítiques patriòtiques són aquelles cites per dinar on ens quedem sense dinar. És senyal de que anem molt bé, perquè hi ha hagut més gent de la prevista. I per acabar, també voldria dir-vos unes paraules referent a Escòcia. Com us he acabat de dir, en el nostre Parlament hem de demanar disculpes als que som, als que creiem en la llibertat de les nacions pel que s'ha produït aquesta setmana en el nostre Parlament. En el nostre Parlament s'ha votat en contra de la llibertat del poble escocès. Això és una tara molt terrible pel nostre Parlament que esperem que en els futurs temps podrem superar. Demanem disculpes a Escòcia. Segurament molts membres del nostre Parlament voten abans pensant en els seus mesquins interessos de partit que no pas en cap sentit de país, sigui del país nostre o del país escocès. Aquestes setmanes passades hem tingut l'immens honor de rebre entre nosaltres l'exministre d'Empresa del Partit Nacional Escocès, el senyor Mather. Jo crec que per nosaltres la visita d'aquest senyor ha de ser altament significatiu, perquè aquest senyor és el que representa l'èxit de l'independentisme escocès. Un independentisme que des del partit escocès ha sabut estar a l'oposició 72 anys esperant el seu moment. Jo no demano a ningú que esperi, com a Ribert Barrera, nosaltres som dels que tenim pressa. Però el que és evident, que és que de cara al futur només hi pot haver una aliança per l'independentisme català. I és una aliança amb si mateix. No podem tenir un independentisme digne del nom que pacti amb els pitjors enemics de la nació l'exercici de l'activitat política des del govern. Nosaltres no formarem part de cap govern que no sigui un govern nacional català que porti en la direcció de la independència nacional. Crec que és una cosa que entre tots hem de tenir clar. Els errors dels últims anys no es poden tornar a reproduir i si d'alguna cosa us puc donar alguna garantia quan mireu a les persones a les quals ens heu donat l'honor de formar part de la direcció de solidaritat, si d'alguna garantia us puc donar és de que nosaltres mai pactarem a esquenes del nostre poble i mai formarem part d'un govern que vagi en contra de la independència d'aquest poble. Moltes gràcies.